Aquest és el curtmetratge guanyador del concurs de curt ràpids Creu Coberta Shopping and Shooting. Per competir, els participants havien de complir tres requisits: elaborar el film en 72 hores, gravar-lo a diversos comerços de Creu Coberta i que hi estigués present el concepte Globus. Ens vam passar una tarda sencera, el dissabte sencer, pensant, doncs, aviam què podem fer, escrivíem un guió, el tiràvem a la paperera perquè no ens agradava i així, doncs, anàvem repetint, fins que a última hora de la tarda vam dir, bueno, va, tenim aquesta història, l'anem a treure endavant. Globity competia amb més d'una vintena de propostes diferents. El veredicte del jurat va agafar per sorpresa els guanyadors, que van rebre un premi de 2.000 euros. De fet, no el vam moure quasi res perquè vam mirar la web i veiem que hi havia molt nivell, o sigui, produccions bastant ben fetes, tant per banda sonora, tal, i realment no, o sigui, no teníem quasi cap esperança, vamos. Va ser una sorpresa total. Em dic Bernat. Sóc un dissident. El segon premi va ser per Dissidents, una proposta de l'equip Disculpa'ns, i el tercer per Hi, un curt dirigit per l'equip GPS Conceptual. Hi ha dos sectors que estan molt afectats per la crisi, que és el cinema i el comerç, i dintre de la Junta tenim un gran director de cine, que és el Joan Riedberg, que és l'alma mater, que diuen, d'aquest concurs, i el vam fer amb aquest objectiu de donar a conèixer el comerç i el cinema, doncs, encara amb molta més força. El proper any el concurs de curt ràpids Creu Coberta Shopping and Shooting es farà gran. Continuarà gestionat per l'Associació de Comerciants del Barri, però el plató seran tots els comerços de la ciutat.